Els dos partits ja han sigut diferents. Sí que és cert que sumar d'un en un ara mateix ens ajuda poc, però l'equip fa 2 setmanes que no perd, ens hem refet bé, crec, de la primera derrota contra el Figueres aquí a casa que hem comentat abans i estem amb la línia, sabent que el diumenge és un partit que ja comença a ser crucial, tot i sent sabedors de que la salvació és complicada perquè al final estem a 6 punts i costa retallar, quedant de 21 per jugar, però de les poques opcions que tenim passa per guanyar diumenge, tant per nosaltres com per Banyoles, perquè és un equip que està amb uns punts molt semblants als nostres i ells també saben que cada setmana que passa és important guanyar i sumar, perquè si no la salvació s'allunya. Es té que servir per veure que al final els empats ara mateix ens ajuden poc. Si estiguéssim en una lliga regular i quedessin 15 partits, doncs tot el que sumes és positiu i bo, però sabem que ara eren 10 finals i que hem d'intentar sumar de 3 en 3 cada setmana. No ho hem pogut aconseguir, però crec que el punt de l'altre dia, si som capaços de guanyar Banyoles, és bo, sabent que ara tenim Banyoles i Horta, que són 2 equips que per número de punts estan allí amb nosaltres i aquest és una mica l'objectiu, anar setmana a setmana, intentar sumar 3 punts aquesta setmana, però crec que l'equip després del diumenge passat i després del dia dels Sants, vulguis que no perds, saps que el punt no t'ajuda massa però no perds i això també t'ajuda a reforçar positivament l'equip i mentalment, però és que el problema és que no tenim marge, no podem esperar més. Ja el diumenge passat ja ho qualificàvem com un partit important per nosaltres a l'hora de que si guanyaves te col·locaves a 4 i retallaves i estaves més a propet, a un partit i mig tenies la salvació, ara tornem a estar a 6, ja no d'un equip sinó de 2, que han de pinxar tots 2 per poder retallar els punts, però bueno, tenim molt clar que ens queden 7 finals i que ho intentarem. Espero un equip semblant a nosaltres, un equip que la setmana passada no va poder competir, ja ens està bé nosaltres, perquè al final tots els equips quan no competeixes una setmana i trenques una mica aquest ritme de competició, després costa tornar a engegar, però espero un equip que crec que la mentalitat serà igual que la nostra, sabent que queden 7 partits, que necessiten sumar de 3 ja si volen salvar i que no poden deixar passar més setmanes i segurament veuran una oportunitat bona per fer-ho contra nosaltres, però nosaltres hem de seguir el nostre camí, pensar més en nosaltres que en el rival ara mateix i sent sabedors que si nosaltres estem bé damunt del camp i fem les coses que hem fet durant molts partits aquesta temporada, tindrem opcions de treure els 3 punts segur.